En Vendecabilia trobareu no només història medieval, sinó també història moderna, història contemporània i sobretot la identitat dels valencians des de la fundació del Regne de València en 1238 fins a l'actualitat pràcticament. Què hem fet, com ens han vist, quines coses hem fet en l'estranger, ací, en el conjunt d'Espanya, tot un poc de tot un revolutum sobre la història dels valencians. Per exemple, una de les històries més curioses i més interessants que podeu trobar en Vendecabilia és la pertinença de Formentera a un cavaller valencià. És a dir, va haver una època en què Formentera va ser valenciana, en el nostre segle d'or, el segle XV, en què va pertànyer a Joan de Valterra, i en el llibre s'expliquen per què, com i quan va ser això. Vendecabilia és un llibre diferent perquè trobareu històries des de l'edat mitjana fins a la contemporània, la qual cosa no és molt habitual. Normalment els llibres estan especialitzats en una època concreta, este en canvi abarca tota la història valenciana i també està fet des d'una perspectiva valencianista, d'allò que ens interessa als valencians, les nostres reivindicacions històriques, els nostres grans personatges, el nostre futur com a poble, i això d'alguna manera fa diferent Vendecabilia. Valencians intrèpids i subversius n'hi ha hagut sempre i n'hi continuarà havent. Moltes vegades, al llarg de la història, han tingut un paper cabdal en el progrés de la societat valenciana, i és per això que no ens hem de considerar un poble eternament moll ni foll. Ans al contrari, som un poble plural com tots, en què cadascú i cada generació tria la seva opció. La de molts és la dels valents i els indòmits, els que no es resignen i es rebel·len contra l'ordre establit si és injust, amb paraules i accions que busquen un futur millor per al conjunt del poble valencià. Una de les històries interessants que es conten en Vendecabilia és la història de l'arròs, del cultiu de l'arròs entre les valencianes. Avui en dia ens mengem un plat d'arròs i és un dia de festa grossa, ens encanta, però no sabem la història que n'hi ha darrere, que és una història de patiment i de prohibició. Això s'explica en un dels textos del llibre, en què, sobretot en el segle XVIII, s'explica com les autoritats van perseguir el cultiu de l'arròs fins que finalment els llauradors, sense fer cas d'aquestes prohibicions, van omplir les marjals valencianes d'arròs i això fins avui en dia en què la paella és el plat nacional valencià. He escrit aquest llibre per la meva estima als valencians. Per una banda, la meva feina històrica m'ha donat moltíssim material sobre la història valenciana i d'una altra banda, la meva passió pels valencians, per la societat valenciana, per la seva història, per la seva identitat, m'ha conduït a escriure aquest llibre i compartir-lo amb tota la ciutadania.